Hola, soc la Rosa, vinc de la Fundació La Salut Alta. El lema de la Fundació La Salut Alta és educar per créixer. Som una fundació que treballa a favor del desenvolupament del barri de Badalona, de la Salut Alta. A la zona de la Salut Alta és un barri amb conflictivitat social, amb una taxa d'immigració molt alta, marcat per un component ètnic molt alt. Hi ha pocs serveis i poques entitats que es dediquin al treball amb infants. Què fem? Oferim atenció a menors i a les seves famílies a través de l'educació. Tenim 3 programes, 2 dedicats a infants de 6 a 14 anys. Els programes es diuen Centre Obert i Aprenem. El tercer programa dedicat a adults es diu FAR, que ve a ser les sigles de formació, acompanyament i relació, que es dedica a alfabetització i cursos de català i castellà. Per què es distingim? Es distingim per treballar amb un nivell d'educació a través d'un equip de professionals molt alt, a través d'una xarxa d'agents molt compacta i a través d'una qualitat amb integració cap al menor molt alt. Què esperem? Esperem voluntaris que vulguin treballar amb el reforç educatiu, que vulguin fer classes d'informàtica. També esperem empreses que vulguin fer voluntari corporatiu, que ens vulguin donar un cop de mà en sensibilització o bé amb excedents que puguin tenir. Us esperem a la Salut Alta perquè esperem gent que cregui en l'educació, que l'educació és garantia per promoció social, per igualtat d'oportunitats. Si voleu més informació, entreu a la web fundaciolasalutalta.org. Moltes gràcies.